Bé, doncs molt bon dia a tothom. Vivim temps excepcionals i portem uns mesos molt difícils i molt complicats a nivell polític, però vull posar en valor que comença una nova etapa. Ahir, contra tot pronòstic, vam aconseguir fer fora el Partit Popular, juntant moltes voluntats diverses. Crec que això és molt important en general i especialment per Catalunya, perquè ha fet molt d'avant el govern del Partit Popular a Catalunya els darrers mesos. I avui, finalment, prenen possessió els nous consellers i conselleres del nou govern de la Generalitat de Catalunya, i això vol dir que s'aixeca finalment el 155 i que recuperem les institucions catalanes. Evidentment, no tot està resolt, encara queda molta feina per fer i queden problemes i queda gent a la presó, que fins que no surti no hi haurà una situació de normalitat política, però és important que comencem aquesta nova etapa de forma constructiva i que tinguem finalment govern a la Generalitat de Catalunya i que aixequem el 155, és una molt bona notícia. Per tant, avui vinc com a alcaldessa de la ciutat de Barcelona per desitjar sort i encerts als nous consellers i conselleres i, evidentment, posar-me a la seva disposició i demanar-los reunió quan abans millor, perquè, efectivament, després de tots aquests mesos de no tenir Generalitat de Catalunya, els ajuntaments hem estat molt sols i tenim molts temes pendents que voldrem tractar quan abans millor i posar-nos a treballar al servei de la ciutadania. Ahir Quim Torra deia que estaria molt atent al que fes el PSOE perquè han estat còmplices de la repressió del 155. Quina valoració en fa? Bé, nosaltres també hem estat crítics, efectivament, amb la posició del Partit Socialista amb el 155. De fet, això va tenir la repercussió directa que vam interrompre l'acord de govern que teníem a l'Ajuntament de Barcelona. Per tant, efectivament, això ha estat així. Però també vull posar en valor que ahir el Partit Socialista va decidir abandonar finalment el bloc del 155, que és el que li havíem demanat molta gent, i va decidir fer una aliança plural, crec que molt més representativa de la realitat actual de l'Estat, que és una realitat plurinacional, i va decidir, efectivament, fer un acord molt divers amb tota aquesta realitat diversa per fer fora el Partit Popular, que crec que és el principal responsable de la situació de bloqueig, de regressió democràtica i de vulneració de drets i llibertats que s'ha viscut al conjunt de l'Estat, però especialment a Catalunya. I, per tant, crec que ahir va ser un pas important, que seguim tenint discrepàncies entre nosaltres, evidentment, però que s'ha de posar en valor que finalment ahir el Partit Socialista decidís abandonar el bloc del 155 i apostar de mirar cap endavant per començar una nova etapa de recuperació de les institucions democràtiques, contra la corrupció, i expressament va mencionar Pedro Sánchez començar una etapa de diàleg i d'escolta a Catalunya. Nosaltres el que li hem demanat és que, efectivament, després de les paraules, el que han de venir són els fets i estarem molt pendents i ens posarem a disposició perquè, efectivament, aquestes paraules de Pedro Sánchez es concretin en fets quan abans millor. Vale.